Doncs bona tarda a tothom. En primer lloc, moltes gràcies a l'organització, Martina, per haver-nos donat l'oportunitat de compartir amb vosaltres aquesta recerca que estem duent a terme i també aquest debat tan interessant que s'ha generat aquest dematí i que ens obre una mica, ens posa al llit a explicar-vos la nostra feina. En aquest cas li he demanat al doctor Martí Teixidor, que és el director de la recerca, doctor amb màxima titulació trajectòria, però aquí estem pel que calgui, per tant li demano que faci una mica de secretari. I al mateix temps, doncs també si hi ha alguna cosa que jo em descuido, que és el més probable, o si has de completar i matisar, doncs pren-te la llibertat, Martí, d'interrompre i d'aportar. Per tant, doncs el que us volem mostrar és aquesta recerca que estem duent a terme des de l'Institut d'Estudis Catalans, a la Societat Catalana de Pedagogia, actualment ja en conveni amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, que en diem el plurilingüisme a l'Europa romànica. Abans de seguir, voldria fer un incís conceptual, perquè ha anat sortint la paraula monolingüisme, monolingüe, bilingüe, plurilingüe, una miqueta penso que sense extendre'ns, perquè no és l'objecte d'aquesta presentació, però sí que podríem afinar una mica els termes per saber una miqueta de què estem parlant. El terme bilingüisme, que ha anat evolucionant al llarg del segle XX i que potser a la primera meitat la mateixa definició responia més a un concepte més centrat en el codi. Semblava que el bilingüe era aquella persona que era capaç d'utilitzar dos codis, ara un, ara l'altre, com si fos dos programes de l'ordinador, que ara obro un, ara obro l'altre. Clar, com tots sabem, això ha anat evolucionant i el propi terme bilingüisme ja pren en consideració que no hi ha dos codis iguals en els quals ara s'obre un, ara s'obre l'altre, sinó que a partir d'un codi ben construït, d'una llengua ben construïda, que forma part de la construcció del pensament i que determina aquesta construcció del pensament, és la que ens projecta cap a totes les altres. Per tant, això em sembla que és molt important remarcar-ho, perquè ens porta directament al que en diem el plurilingüisme, aquest neologisme, i per diferenciar-ho una miqueta el multilingüisme, que també ha anat sortint. El multilingüisme entès com la capacitat de domini de determinats codis, o si en fa servir tres, doncs són tres. En canvi, el plurilingüisme fa més referència a aquella capacitat única que tenim tots els humans i que ens permet establir relacions, comparacions entre unes llengües i altres i fer-nos adonar que cap llengua és del tot desconeguda si anem buscant les similituds i establint relacions entre l'una i l'altra. En aquest sentit vam començar aquesta recerca que pren com a referència, l'origen és un article que va escriure el doctor Teixidor a la Revista Catalana de Pedagogia, el volum 6, l'any 2009, que es titulava L'ensenyament de llengües a Catalunya, cap a un model català romanístic amb l'anglès com a llengua franca. Deia així. En aquest cas, ell el que expressava era una mica la seva preocupació per la poca eficàcia que havia tingut l'ensenyament de llengües a casa nostra després de tants anys i tants esforços i tants diners invertits en aquesta qüestió. I feia una mica l'anàlisi de quines eren aquestes causes. Per una banda, i això que vaig a dir entronca directament amb l'última debat que té, a part de moltes altres coses que ara aniré esbossant, una miqueta el que ell d'alguna manera posava de manifest és que la poca efectivitat amb l'aprenentatge de llengües estrangeres tenia l'origen amb el que no teníem una llengua de territori ben construïda. Per tant, això és una base, la necessitat de construir bé la llengua del territori. D'altra banda, també expressava la seva preocupació perquè s'havien establert models generalitzats que a vegades s'havien importat d'altres llocs, on hi havia realitats sociolingüístiques i casuístiques totalment diferents i que servien per un lloc però que no servien per nosaltres. I d'aquí la necessitat d'estudiar els models tenint en compte el context i la realitat sociolingüística. I d'altra banda, també
doncs perquè no havíem tingut en compte els nivells evolutius dels infants, normalment es projectaven els ensenyaments cap a la franja mitja d'alumnes, per tant els que no arribaven se sentien en aquesta situació de frustració i els que per algun motiu, pel que sigui, perquè a casa seva ja són francesos o perquè tenen un nivell evolutiu superior, s'avorrien. I una miqueta, amb totes aquestes premisses, doncs ell el que propugnava era la construcció d'un model propi. Així, amb totes aquestes inquietuds que ell posava de manifest, doncs vam posar un equip de recerca, i vam... Sí, perdona, encara no, Martí. I el que vam fer va ser dos constructes. Per una banda, el termòmetre lingüístic i d'altra banda, el marc d'ensenyament de llengües vives. Ara només faré dos apunts que després desenvoluparem. El termòmetre lingüístic és una prova per la identificació de la competència lingüística amb infants de 5 anys. I això entronca directament amb la necessitat inequívoca d'una llengua del territori ben construïda. I en aquest cas és el català. I no és perquè ho digui la llei, com has comentat tu, i evidentment ho diu la llei, però no perquè ho digui, sinó perquè al final la llei el que fa és recollir coses que són òbvies i que són necessàries. Això per una banda. Llavors, aquesta prova el que pretén avaluar és quins són els elements de la llengua i fer prendre consciència als mestres de tots els elements que composen aquesta llengua, com s'ha de construir correctament i també com s'ha d'avaluar, perquè en definitiva l'avaluació, com hem anat veient, és un procés que si està integrat en el procés d'aprenentatge el que fa és reorientar accions i dissenyar-les correctament. Però esclar, aquesta construcció de la llengua del territori ens ha de servir per projectar l'ensenyament de les altres llengües. Fa 30 anys teníem un model en què parlàvem de la immersió lingüística en el que s'havia d'articular el català amb un castellà. Actualment tenim una necessitat d'articular la llengua del territori, la llengua castellana, amb totes les llengües d'origen, amb les llengües romàniques que tenim i que estem en contacte i, a més, la necessitat, com comentaven les companyes de la Cerdanya, els pares volen que els nens aprenguin anglès, volen que aprenguin perquè la societat ens demana una sèrie de reptes que no podem obviar. Per tant, tot això aquesta recerca el que respon és, per una banda, la construcció, garantir la construcció d'una llengua territorial per tal de poder-nos projectar correctament a les llengües, ja no en podem dir estrangeres, sinó a les altres llengües. I això que, esclar, pot semblar molt senzill, com hem anat veient, és una qüestió molt i molt complicada. Una miqueta per posar 4 punts de focalitzar aquells elements que són centrals i que ens acompanyen en aquest desenvolupament. Per una banda, ja ho hem dit abans, la llengua del territori ben construïda per poder articular després l'ensenyament de les altres llengües, el diagnòstic pedagògic. El termòmetre lingüístic és un diagnòstic pedagògic. Aquí, almenys a Catalunya, a casa nostra, moltes vegades ha quedat reduït el concepte de diagnòstic al diagnòstic psicològic, a aquelles proves que es passen a infants que per algun motiu ens sembla que tenen algun retard o que tenen una dificultat. Llavors, aquesta prova, que és de diagnòstic pedagògic, no serveix per detectar dificultats, per dir que evidentment també podrem, però és una prova que va adreçada a la totalitat de l'alumnat i el que pretén és veure quins són els punts forts, quines són aquelles habilitats lingüístiques que tenen ben reforçades, quines són aquelles que tenen febles i com podem dissenyar accions per tots i cadascun d'aquests infants. En aquest sentit, el diagnòstic pedagògic entronca directament amb la necessitat que sigui el mestre de l'aula el que lideri aquest procés d'observació i el donar eines i instruments als mestres perquè puguin millorar la seva observació. Un dels problemes que a vegades ens trobem, i que jo mateixa, perquè he estat 25 anys a l'aula, és el fet que a vegades aquells infants que tenen dificultat, el deleguem a la psicopedagoga, a la logopeda, per bé que hi ha un moment, hi ha un llindar en què evidentment necessitarem aquesta ajuda, però el qui
ha de tenir la capacitat d'observació perquè és qui millor pot conèixer l'infant, és el mestre de l'aula. Això no vol dir que no s'hagi de coordinar amb el psicopedagog i amb el logopeda, però som els mestres qui hem de liderar aquest procés d'observació i prendre les decisions adequades. I, per tant, això ens porta al marc d'ensenyament de llengües vives, que després el anirem veient. El que proposa és un model inclusiu, és una articulació de llengües a partir d'un model inclusiu de personalització de l'aprenentatge, en el sentit d'uns itineraris diferenciats que transformi una miqueta el concepte d'atenció a la diversitat, en el sentit que l'atenció a la diversitat no és aquell reforç que posem a aquells nens que no arriben o que tenen dificultats, per bé que ha sigut un concepte que hem generalitzat i que hem treballat durant molts anys i que no menys tenim perquè ha fet la seva funció fins al moment, però que ara hem de transformar i veure que l'atenció a la diversitat no és posar un reforç a aquell que no arriba, sinó establir accions que donguin resposta a totes i cadascun dels nivells evolutius dels infants. I d'altra banda, aquesta recerca on posa l'acció, on posa el focus, és en la reflexió compartida. Abans els companys d'aquest matí parlaven de la importància de recollir el que es fa. Nosaltres no podem donar receptes, i més amb aquests temes lingüístics. Hem vist que la casuística de la Cerdanya és una, la de l'àrea metropolitana de Barcelona és l'altra. Per tant, el que nosaltres hem de fer, des de la nostra recerca, és donar aquelles eines i posar d'evidència aquells elements que són importants per a la presa de decisions fonamentada. Però aquesta presa de decisions l'ha de fer cada equip docent, no la podem fer nosaltres des de fora. Llavors això ja es converteix en el moment en què això arriba a les aules i es projecten accions, hi ha reflexió compartida, doncs ja podem dir que això és una recerca entre iguals, en el sentit que és una formació entre iguals que permet desenvolupar aquesta recerca. Per donar una miqueta l'estructura, hem posat de la fonamentació científica a la formació entre iguals. Al marc d'ensenyament de llengües vives, si us sembla, us en reparteixo algun per si. Us demanarem, si us plau, que ens el torneu, no per res, sinó perquè estem malament d'existències. Si voleu anar fent una ullada. Aquest marc d'ensenyament de llengües vives té una fonamentació científica. Nosaltres hem anat a buscar la fonamentació amb totes aquelles ciències com la neurolingüística, com aprèn el cervell, com s'aprèn llengües, la geolingüística, la distribució de llengües territorialment, la sociolingüística, com aquestes llengües interactuen amb la societat, i a partir d'aquí aquesta fonamentació científica, que és el que en diríem, i no es veu bé, però és el que en diríem la R, del R més D més I, és el que diríem la R, tota aquesta fonamentació que ens dona aquestes ciències. I llavors, a partir d'aquí, fem un desenvolupament, fem un constructe. Els dos constructes que hem fet, com hem dit, és el termòmetre lingüístic i el marc d'ensenyament de llengües vives. Aquí podríem dir que ja és una recerca, diguéssim, aplicada en el sentit, el desenvolupament. Però, en el moment en què aquest desenvolupament arriba a les escoles ho incorporen, els equips decideixen integrar-ho en la seva activitat diària i això genera presa de decisions, reorientació de didàctiques i projeccions en un sentit de projecció plurilingüe, això ja es converteix en innovació. Nosaltres no que no la podem fer la innovació, nosaltres hem fet la recerca, hem fet un desenvolupament, però la innovació la fan les escoles. Doncs, com he dit, on posa l'accent aquesta recerca és en la reflexió dels equips, la presa de decisions i l'orientació d'accions. Aquesta orientació d'accions i aquesta presa de decisions ha de tenir en compte uns principis i unes finalitats, que és com està estructurat el marc d'ensenyament de llengües vives, que s'han d'ajustar en cada context. Han d'ajustar les tensions i s'han d'ajustar els referents. En el moment en què els equips comencen a tenir en compte els principis i les finalitats i ajusten les accions segons context, doncs llavors aquí ja entrem al que és aquesta formació entre iguals. Per ser molt breu,
per ser molt greus, com us he dit abans, el marc d'ensenyament de llengües vives el que fa és evidenciar quins són aquells elements que formen part del desenvolupament plurilingüe i els diferencia dels fets anecdòtics o els fets que en un moment poden ser contextuals però que no són fets estructurals. I els estructura tenint en compte uns principis, per exemple, l'oralitat com a base de tot. A vegades hem gramaticalitzat massa el que és l'ensenyament de la llengua, per tant, la importància de l'oralitat. Doncs el que dèiem abans de la interllengua, la doble llengua, no confondre el que no s'ha sabut construir bé una llengua amb un procés evolutiu que fa que l'infant faci interferències entre una llengua i l'altra, moltes gràcies màquina, però que després això es pot transformar i que nosaltres com a educadors ho podem transformar en transferència positiva. El tenir en compte les llengües dels alumnes. Hem vist, quan parlem d'un model, deia abans a l'ALAC, molt encertadament, en el moment en què una llengua està minoritzada, aquesta llengua s'ha de reforçar, aquesta llengua s'ha de potenciar. I això sovint es tradueix a una distribució horària en la que aquesta llengua quedi avantatjada per davant de la llengua dominant. Aquesta llengua dominant és la llengua que ens ha imposat el poder polític, evidentment. I per tant és la que aixafa, com has dit tu, la llengua minoritzada. Però també hem de tenir en compte que aquesta llengua que ens ha imposat el poder polític és la llengua amb la que s'estimen molts dels infants que tenim a l'aula. Per tant, això s'ha de poder articular. Hem de poder donar un valor i un rol a totes aquestes llengües dels infants, sigui el castellà, sigui el suahili, sigui el que sigui, per donar valor a la llengua del territori. I com deia abans en Martí, a vegades ens trobem que els adolescents de secundària són capaços de construir o de fer un examen i de treure més bona nota perquè han sabut fer una redacció millor de la que la saben fer en castellà, perquè és una llengua, la llengua catalana, que se'ls ha estructurat, però en canvi no l'estimen. Per tant, què podem, molt sovint, i això ens hem trobat també amb les reflexions que hem fet a Mallorca darrerament amb els directius de les escoles, que era la seva preocupació. Com podem fer per donar un rol perquè aquestes llengües dels infants tinguin un paper, perquè si no li donem un paper, doncs no es crea un vincle emocional i per tant no acullen de bon grat la llengua catalana. Per tant, això és un element molt important a tenir en compte. Bé, no m'extendré més, si tirem una miqueta endavant. Lògicament aquest marc d'ensenyament de llengües vives, per tant, disculpeu, aquests principis que hem anomenat aquí en el marc d'ensenyament de llengües vives no són uns principis inamovibles, són inamovibles, però en definitiva qui ha de veure quina és la seva situació és cadascú. Llavors, pel que fa a les finalitats, són les finalitats que ens marca el marc europeu comú de referència de llengües. En el sentit, ja ho hem repetit, i ho hem repetit durant tot el dematí i ho seguirem repetint tota la tarda, segurament. El català, llengua territorial i de cohesió social, per projectar-nos cap a les altres. Totes les llengües reconegudes, les minoritàries també. El repertori lingüístic ha de ser ampli, divers, pràctic, amb cançons, amb rondalles, amb rodolins. Podem aprofitar les llengües de tots els infants i ens pot aportar un gran repertori que farà que els infants de Catalunya valorin les altres llengües, però al mateix temps ells també se sentin reconeguts i se sentin amb més ganes d'acollir la llengua territorial. Bé, d'altra banda també quan diu cada alumne la seva competència lingüística màxima. Hi ha una qüestió que a vegades, quan a les aules d'acollida, quan a vegades a veure, el que d'alguna manera ens ha preocupat justificadament és que aquell infant aprengui el català tan aviat com sigui possible per tant de poder accedir als continguts acadèmics, als continguts curriculars. Però sovint no hem tingut en compte si aquell infant ja porta una llengua ben construïda o no.
perquè no és el mateix. Evidentment, català no en saben, per tant no en saben i no podran accedir als continguts acadèmics perquè el català no el saben. Però no podem donar per descomptat que aquell infant no porta una llengua ben construïda. A vegades la porten i a vegades no. Si tenim en compte que la llengua és pensament, que la llengua ens ajuda a segmentar la realitat i a veure com segmenta la realitat les altres llengües, no és el mateix aquell infant que porti una llengua, sigui l'àrab, ben construïda del qui no la porti, perquè l'estructura de pensament serà molt diferent amb l'un i amb l'altre. Per tant, és una miqueta el concepte aquest que la llengua és pensament, no llengua des d'un punt de vista instrumental que ens ajuda a assolir els continguts acadèmics, que també. Bé, doncs aquí aquestes tensions que sempre el Martí ha volgut incorporar aquest concepte molt encertadament. És del Philippe Médier, aquest concepte. Explica-ho, Martí, perquè tu expliques... No, és una estructura de principis, tensions, referents. Jo la vaig trobar molt interessant, aquesta del Philippe Médier. Tensions és un concepte dinàmic, no és l'estrès anglès que se'ns ha traduït, que anem cansats, que no... No, tensió en el sentit mecànic, de les dues polaritats no redueixen ell, i en cada lloc has de decidir si més cap aquí o més cap allà. Més directivitat o menys directivitat en l'ús de la llengua o més participació, en fi. Sí, efectivament. La tensió entre llengua d'aprenentatge i llengua familiar, evidentment, si nosaltres estem ensenyant en català i tenim un 90% de nens català, que són catalans, aquesta tensió és diferent que si tenim un 90% de nens castellans o àrabs o russos o el que sigui. La mateixa tensió entre la llengua territorial i les llengües familiars, que a vegades poden ser minoritàries o a vegades és una llengua majoritària i dominant com és el castellà. La unitat de la llengua i la diversitat de parles genuïnes. Això també s'ha de tenir en compte, els parlars territorials, això és una riquesa que tenen totes les llengües que no podem matar, l'escola això no ho pot matar. I llavors la tensió aquesta entre la participació de l'alumne i la directivitat docent, això ho va introduir el Martí i a mi m'agrada molt perquè a vegades ens trobem que en aquest context on hi ha l'autonomia, el treball cooperatiu i l'autonomia i la construcció del coneixement, no posem en qüestió ni molt menys, però a vegades en temes lingüístics ens trobem que si el mestre, la mestra, no pot donar un modelatge, a vegades necessitem també explicar una rondalla, una directivitat que permeti a l'infant tenir un model de llengua ben construït. Per tant, jo m'he trobat com a mestre d'anglès durant molt de temps que, clar, deien que han d'experimentar. Bueno, han d'experimentar. Un nen que ja té un nivell d'anglès que li permet interactuar amb anglès, potser sí que ha d'experimentar, però nens que els poses a experimentar i et parlen en castellà, doncs potser no cal que experimentin, el que necessiten és una sessió més interactiva que els hi permeti participar i al mateix temps tenir un modelatge. Gràcies. Bé, doncs una miqueta, doncs ja us hem donat el que és el marc d'aquest, en diem marc fonamentat, perquè per tal que cada escola nosaltres donem el marc, els elements de presa de decisions. Quins són aquells elements per a la presa de decisions fonamentada, que no podem prendre des de fora, sinó que ha de prendre cada centre. Tenim l'exemple de les Illes Balears, que van viure aquella situació tan traumàtica en què se'ls feia, doncs se'ls obligava a fer un 30% en català, en castellà i en anglès. Esclar, lògicament va haver-hi una revolució. Nosaltres sempre diem, nosaltres no tenim cap problema amb el 30%. El que hem de tenir clar és que el model no garanteix el desenvolupament d'una competència plurilingüe. El model és una decisió a prendre després de tenir en compte moltes altres qüestions. I si al final resulta que tu et queda un model d'un 30% perquè has reflexionat molt, vol dir que tens el català molt bé, doncs mira, fantàstic. Però el que no podem pensar és que perquè implantem un 30%, ja això ens donarà, automàticament ens garantirà aquest desenvolupament. Per tant, el model no es pot dissenyar des de fora, sinó que el model l'han de dissenyar cada equip.
I ara, doncs un cop ja hem parlat, i ara aquí no em puc extendre, però aquest marc d'ensenyament de llengües vives també el que hem fet una concreció d'itineraris diferenciats en funció de si els infants tenen un nivell evolutiu més alt, un nivell evolutiu mig, un nivell evolutiu més baix, en el que una sèrie d'infants, per als motius que sigui, ja poden fer una simultaneïtat entre anglès i francès, altres només faran anglès i s'incorporaran després, o al revés, hi ha escoles que han començat pel francès i llavors també veure com aquests nens incorporen l'anglès, les llengües romàniques i tota una proposta d'articulació de llengües amb la que ara aquí no ens podem extendre, però que, com he dit abans, responen a un model inclusiu de personalització de l'aprenentatge. El termòmetre lingüístic és la concreció primera que vam fer i que respon a la primera part, a la primera constatació, que és la necessitat de construir una llengua de territori que sigui la bastida de la projecció a les altres llengües. Ens hem trobat, ho explicava la companya de la Mònica, que sí? Doncs ho explicava totes les mancances que s'observaven i que és un problema que realment tenim. Problemes fonètics, problemes de modelatge, problemes de manca de capacitat d'estructurar, també mancances en els propis mestres, i no ho diem com una crítica, sinó com una autoreflexió. Per tant, moltes vegades hem caigut amb l'error de pensar que posar el nen... És que no, ja parlen molts nens, sí, parlem... Ja, però és que posar el desenvolupament de la competència oral no és només posar el nen a xerrar. Hem de ser molt conscients de quins són els elements que conformen aquesta oralitat. Llavors, el termòmetre lingüístic el que fa és, d'una manera molt senzilla i per tal que ho pugui fer el mestre de l'aula, perquè ja hem dit que... És la espontània? Caram. Bé, disculpeu. Doncs, mireu, lligant una miqueta amb el que deia la Mònica del problema fonètic, nosaltres, en aquest primer termòmetre, en diem termòmetre dels sons, el que hem volgut dissenyar és un exercici per tal que els mestres i les mestres puguin veure si els infants tenen, en el cas nostre del català, amb el castellà. Els companys de l'Occitània han fet una adaptació i ho han fet entre l'occità i el francès. I els companys de les Illes Balears han fet també una adaptació perquè sabeu que hi ha sons que té el parlar mallorquí que no té el català. Per tant, nosaltres el que hem fet és un exercici de repetició que l'única cosa que pretén és comprovar si l'infant és capaç de percebre un so, discriminar-lo, posar tot el seu aparell respiratori, pujar el diafragma i posar la llengua en el punt d'aplicació que li permeti articular el so. Per tant, això és un exercici que té una base biològica i el que volem veure és si té tots els sons del català i tots els sons del castellà. Així mateix ho han fet els companys occitans amb els sons del francès i els sons de l'occità. I és un exercici molt senzill en què, ara no tindrem temps de posar un vídeo segurament, bota, bota, talla, talla. Aquí, que hem posat zapato i jamón perquè són els dos sons que no tenim en català i que sí que té el castellà. En canvi, tots els altres sons ja queden garantits. I perquè veieu la importància d'avaluar la competència i la importància de la fonètica, vam fer aquesta taula, que se'n diu la taula de la grella d'equivalències i aproximacions fonètiques. El fet de tenir una fonètica consolidada i un ventall fonètic ampli no és només important per parlar la llengua del territori, sinó que és la que ens projecta l'aprenentatge d'altres llengües. D'aquí la importància una altra vegada de la llengua del territori ben construïda, perquè, fixeu-vos, els sons del català i del castellà
ens ofereixen pràcticament la totalitat de tots els sons que necessitem per parlar francès, italià i anglès. Nosaltres ho hem fet des del català. Com torno a repetir, els occitans ho han fet de l'occità al francès també. Per exemple, us poso un exemple. Jordi. Jordi. És un so que té el català. El castellà no el té. És per això que molts mestres diuen Jordi. Perquè quan la nostra llengua no té un so determinat, en busquem un altre que s'hi assembli i que ens resolgui. Jordi. En francès, segurament hi haurà moltes persones aquí que ho diran molt millor que jo, però George. I l'italià no ho té. En anglès, major. Per tant, fixeu-vos que el punt d'aplicació de la llengua per dir Jordi, que per dir George, que per dir major, és el mateix. Vam aprendre l'any 2014 a la Universitat Catalana d'Estiu amb el doctor Espadaler, que és neurolingüista, neurofisiòleg, que nosaltres parlem moltes vegades d'aquesta competència subjacent comuna, la zona subjacent comuna, que és aquesta zona que es crea al cervell quan parlem diferents llengües i que a més són similars. Llavors aquesta zona subjacent comuna és la que ens permet aprendre llengües més llunyanes. Doncs vam aprendre que aquesta zona subjacent comuna no es desenvolupa ni per la proximitat d'estructures ni per les equivalències semàntiques. No, el que es desenvolupa és quan nosaltres posem la llengua en el mateix punt d'aplicació per parlar una llengua que per parlar una altra. Per tant, quan diem Jordi i diem major, si tenim una fonètica acurada, estem desenvolupant aquesta zona subjacent comuna. Si diem Jordi i Messur, no. Per tant, això és importantíssim i això lliga molt amb la importància de garantir que l'infant tingui un bon ventall fonètic. Aquesta... Sí, anem a la segona... La prova de la memòria auditiva és una prova que lliga amb la necessitat de repetir cantarelles, la capacitat de repetir estructures lingüístiques curtes com si fossin una fotografia. També és una prova que té un component biològic. De la mateixa manera que la primera prova el que pretenia era veure si l'infant té tot el seu aparell respiratori i muscular preparat per articular, aquest és el que pretén, és veure si el nen té el seu cervellet a punt per memoritzar estructures, així amb memòria immediata. I això lliga, també és una prova de repetició, i això lliga directament amb tot el tema del repertori, dels embarbussaments, dels endevinalles, que a Catalunya, almenys a la part de Barcelona, s'ha perdut moltíssim. Llavors aquí tenim una necessitat de recuperar-les. I com veureu, Martí, endavant, sí. Com veureu, no, mira el resultat, sí. És una prova molt senzilla en el que hem fet ha estat una baremació numèrica per tal que els mestres i les mestres puguin identificar en quin nivell evolutiu es troba cada infant. Aquesta baremació numèrica l'hem fet amb 3 dels exercicis. I aquí ja ve la prova de la riquesa lèxica. La riquesa lèxica, el lèxic és evocació. Això lliga amb el que he dit al principi, la llengua és pensament. Per tant, en el moment en què l'infant és capaç de, quan li diem una paraula, li ve una imatge mental, doncs és el que li permet estructurar el seu pensament. I aquesta amplitud vocabular que un infant pugui tenir amb la seva llengua, en aquest cas hem de dir la llengua comuna del territori, és el que permetrà entendre com segmenta la realitat les altres llengües. Que cap mestre pensi que un infant pot aprendre bé anglès o francès o rus o així si no té una mínima amplitud vocabular amb la llengua del territori que li permeti entendre com segmenten la realitat les altres. I a partir d'aquí, doncs també, el que demanem a l'infant, aquesta prova ja és una prova que té un component ja més cultural. Així com les 2 primeres proves tenien una base molt biològica, veure si l'infant té el seu organisme a punt per poder desenvolupar aquestes habilitats, aquesta ja té una prova més cultural, perquè ja sabem que el tema del vocabulari té molts components
lògicament de modelatge, de context i qüestions sociolingüístiques. En la recerca que estem fent, que fins al curs passat es va dur a terme a 200 escoles a Catalunya, aquest any s'han incorporat moltes més, pràcticament el doble, però no podem ara donar dades perquè encara fins a final de curs no les tindrem. El que constatem són una sèrie de regularitats, i és que la primera i la segona prova, que tenen un component biològic, surten molt bé a tots els infants, tots. Tenim totes les dades al web, però majoritàriament surten bé. Això que ens constata que tenim una població infantil sana biològicament. On venen les sorpreses desagradables? A la part de la riquesa lèxica i també a la part de l'expressió espontània. Fins i tot, infants que quan parlen tenen greus problemes fonètics, resulta que la primera prova, que és la prova dels termòmetres dels sons, els hi surt bé. I els mestres inicialment ens deien, i això ens hi hem trobat moltes vegades, és que esclar, aquesta prova no ens aporta res perquè no respon a la realitat. Són infants que sabem que tenen molts problemes fonètics i en canvi aquí els hi surt bé. Quan vam començar a gratar amb el què és el que passava, el que t'està demostrant aquesta prova és que l'infant no té cap problema biològic que li impedeixi articular aquest so. El que passa que quan parla de manera espontània ho fa malament, perquè hi ha una qüestió de vici que s'ha adquirit per modelatge i per context i que hi ha una implicació educativa perquè tot això ho hem de reconduir correctament. Aquests materials que van tots aquí amb aquesta capsa i que ens ha editat molt amablement Grup Promotor Santillana, que nosaltres no venim aquí a fer propaganda de cap editorial perquè ens és igual l'una que l'altra, però sí que és veritat que nosaltres teníem aquest treball fet, aquest desenvolupament, i en comptes d'anar amb fotocòpies de mala qualitat, doncs vam tenir l'oportunitat de tenir aquesta editorial que va amb conveni de mecenatge científic amb l'Institut d'Estudis Catalans, doncs ens edita i posa a disposició de totes les escoles aquests materials. I aquests materials tenen un component avaluador, ja ho hem dit, però al mateix temps també un component didàctic. Per què? Doncs per una banda hi ha tota una sèrie de làmines per treballar l'oralitat. Aquestes làmines serveixen per passar la prova de l'expressió lèxica i la prova de l'expressió espontània, però també hem construït unes làmines on garantim que tots aquells elements de la llengua que nosaltres hem d'alguna manera emmarcat que puguin ser presents. Per tant, dona totes les possibilitats per treballar tots els elements fonètics, tot el vocabulari, que ara us en parlaré, les rondalles, les cantarelles. Aquí, en aquest cas, el tema de... Sí? El tema de les làmines, el tema del vocabulari, per exemple. Quan passem la prova de la riquesa lèxica, hem vist, i els propis mestres han anat veient, que moltes vegades l'infant no desenvolupa les estructures lingüístiques perquè de la manera que nosaltres els hi parlem o de la manera que enfoquem la conversa els obliguem a designar. Per tant, això és un element de reflexió molt important que hem pogut posar de manifest. I per no allargar-me més del compte, doncs us direm que la darrera prova és la prova de l'expressió espontània. Aquí en l'expressió espontània no hem pogut fer una baremació numèrica, però sí que hem anat posant tota una sèrie d'indicadors de quins són aquells elements, alguns fan referència a la fonètica, altres a la fluïdesa, i amb això també he generat molta reflexió en els mestres perquè els ha fet veure que pel fet que un nen sigui molt fluid no vol dir que tingui una molt bona competència, pot tenir molta fluïdesa, però tenir una fonètica molt limitada o fer servir sempre els mateixos connectors i després, per tant això dona elements d'observació. Bé, doncs dir-vos que aquesta recerca, si voleu conèixer-la més, en el web de la Societat Catalana de Pedagogia hi ha un enllaç al plurilingüisme a l'Europa romànica, que en aquests moments estem força satisfets amb el Patrici, perquè està generant sobretot molta reflexió i compartida.
I això és el que cal. El que cal és que tots els mestres dels centres, tots i cadascun d'ells, se n'adonin que la construcció d'un projecte plurilingüe no és només responsabilitat ni de la direcció ni del mestre de llengües estrangeres, sinó que tots hi tenim alguna cosa a aportar. Començant des dels mestres d'educació infantil, que tenen la responsabilitat de garantir una bona construcció de la llengua del territori i una obertura i sensibilitat cap a la fonètica, cap a les cantarelles, cap als embarbussaments amb altres llengües, i passant per tot el tema de la intercomprensió i de les decisions ajustades a cada context.